Els projectes ens permeten treballar de manera globalitzada els diferents sabers. Aquesta metodologia ens ajuda a diversificar materials i activitats adequades als interessos i ritmes d'aprenentatge de cada infant. Quan apliquem el que hem après per fer quelcom, li donem un sentit i generem emocions que ens ajuden a acomodar aquests aprenentatges. Per fer-ho, el mestre actua com a guia, provocant situacions d'aprenentatge. Ens centrem en el treball diari, donant importància al procés, i treballem les habilitats de saber fer, descoberta, investigació, cooperació i treball en equip. A través de reptes i objectius, els alumnes guanyen autonomia, motivació i treballen de manera transversal el contingut curricular.